parlem de Vicent García i del rector de Vallfogona, estem parlant de la mateixa persona, del mateix personatge. El poeta, el personatge real, Francesc Vicent García, nascut a Saragossa, criat a Tortosa, que va arribar a ser rector de la parròquia de Vallfogona, de Riucorb, i l'altre és el seu alter ego, com dic, com si féssim una mena de doctor García versus Mr. Vallfogona, no? Que és el rector de Vallfogona. I el rector de Vallfogona podem dir que és una icona folclòrica catalana de primera magnitud, no? fins a pràcticament els nostres dies. La biografia el que vol és delimitar el personatge real del fictici. Netejar el personatge de real de totes aquestes capes de fabulacions i de ficcions que s'han anat acumulant a través de la història i de les biografies anteriors, perquè les biografies de García podem dir que són un gènere en si mateixes, no? Vol ser també una biografia crítica. Què vull dir amb això? Anem seguint el fil de les notícies que tenim sobre García i arribem a l'origen d'aquesta notícia. D'on surt? Té una base documental o és tan sols un llegat que ens ha portat la tradició, que hem anat acarrejant però no té una bona base? O és simplement i descaradament una fabulació o una ficció? Aquesta seria la nostra intenció. Aquí afegim també el treball d'investigació que durant molts anys el doctor Albert Rosich i jo mateix hem anat fent sobre la figura de Francesc Vicent García. I la veritat és que, tot i que no podem saber tots els detalls de la seva vida, sí que hem anat aportant notícies noves, arxivístiques, no?, sobre alguns punts crítics, com per exemple el lloc on va néixer, on es va doctorar, etc. I per dir-ho d'alguna manera, en una expressió moderna, doncs, han pogut aportar llum a la foscor.